Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dimarts 27 de juny. Vic ha donat el tret de sortida a la Festa Major. La Colla de la Vella ha estat l'encarregada d'encetar les Festes dels Colors per tal d'escalfar motors per la crida de dissabte i que enguany ha canviat de format. Els partits polítics fan moviments per preparar les eleccions autonòmiques del 23 de juliol. Hi haurà fins a 8 candidats de les comarques d'Osona i el Moianès. Malgrat el desgast de les eleccions municipals del passat 28 de maig, els partits han hagut de posar-se les piles i treballar per confeccionar les llistes. Torna a Vic al mercat social de reutilització Ressò. La primera edició es va fer durant les festes de Nadal i va ser un èxit, per això ara es torna a organitzar. Aquest cop, però, canvia d'ubicació i tindrà lloc al claustre del Centre Cívic Joan Triadú. El govern incorpora 17 informadors als espais naturals de la Catalunya Central per lluitar contra l'incivisme. La sequera i l'alt risc d'incendi és una de les qüestions que més preocupen. Un dels llocs on hi haurà informadors ambientals és el Collsacabra. Aquesta setmana ha començat la Festa Major de Vic. La Colla de la Vella ha estat l'encarregada d'obrir la setmana d'activitats prèvies amb la seva festa Acció Negra. Des de la Colla Negra critiquen la decisió de canviar el format de la crida, on enguany no hi haurà el tradicional enfrontament entre colors. La Colla de la Vella ha donat el tret de sortida a la Festa Major d'aquest any amb la seva tradicional Acció Negra al Parc Jaume Balmes aquest dilluns. Jocs de cucanya, animació infantil i concerts van ser les activitats que es van dur a terme. Avui tenim preparat el dia de l'Acció Negra, que encetem, aquest any ens toca encetar nosaltres la Festa Major, i teníem preparat a 7:15 una animació infantil que encara està durant. A 9:15 tenim preparat un grup de música que fan versions de punk rock que es diuen Quan Xiquitos, que venen de Sant Hipòlit. I a les 11 tenim... 11:15 tenim preparat Rostolls Salvatges, que són un grup també de la comarca d'Osona, que fan versions d'ska, reggae, i bueno, és una mica de... és un dia que per nosaltres és molt important, ja que les colles és on traiem molts beneficis i és on ens retrobem tots, és on podem fer nucli i vincle per poder tirar l'any següent, ja que és autogestionat. Una de les activitats que va atraure més l'atenció de la canalla van ser les partides de futbol botons. Soc jugador de futbol amb botons des de 7-8 anys, vull dir, fa més de mitja vida, vull dir, tota la vida pràcticament. És una afició, és una cosa que hem compartit amb família, amb coneguts, amb companys, i per sort encara s'aguanta, i ara el que estem intentant és trobar un relleu generacional perquè realment és una cosa que hi hem disfrutat molt i creiem que hi ha molt potencial per poder-ho tirar endavant. Tot plegat serveix per escalfar motors i fer colla, per arribar a la crida, l'acte més esperat i que enguany ha hagut de canviar de format. Aquest any els negres per la crida, com que s'ha canviat el format, hem hagut també de modificar una mica què fèiem, s'ha modificat el recorregut, aquest any no hi ha dos punts de sortida, sinó que només n'hi ha un i comencen les cases barates, el Centre Cívic del Montseny. I com a novetat hem posat un carrilet que ens serveix d'anada i tornada de la guixa per l'hora del dinar. I bueno, comentar una mica que aquest any la crida hem hagut de prendre decisions una mica complicades per les colles, ja que no volíem modificar el format, però com que hi ha hagut molts anys que s'ha faltat el respecte en aquesta festa, s'ha faltat el respecte a les persones que participen a la festa, s'han utilitzat menjar pintures no acríliques amb, bueno, diferents materials que no són sants per a totes les persones que participem, i bueno, aquest any simplement fem recorregut i ens retrobem tots a les 9 del vespre a la plaça de la Catedral, on farem el xupinasso i hi haurà un festival Holi amb polvos, i seguirà com cada any després amb el Ball dels Caps de Llúpies i amb concert d'aquest any tenim Sixtus. Des de la Colla de la Vella critiquen que s'hagi hagut de modificar la festa, ja que consideren que perd l'essència. Des de la Colla de la Vella valorem i no estem gaire a favor en aquest canvi, però sí que també se'ns ha pressionat una mica amb el sentit de que o intentàvem buscar una solució i un canvi d'aquesta festa
hauríem de plantejar-nos deixar de fer-la. Llavors va ser també una mica sota pressió el fet de decidir, bueno, doncs fem un altre format. No n'estem gaire a favor, però d'haver de decidir si modificàvem o deixàvem de fer la festa, vam decidir de modificar-la. La festa va acabar a altes hores de la nit. Avui és el torn de la colla del nen, amb la festa s'ha d'estar molt roig, i dijous serà el torn dels verds amb l'enverdat. Comencen els moviments polítics en clau de les eleccions autonòmiques del 23 de juliol. A Osona i al Moianès hi ha un total de 8 candidats que aniran a les llistes dels seus respectius partits. Malgrat el desgast de les eleccions municipals del passat 28 de maig, els partits han hagut de posar-se les piles i treballar per confeccionar les llistes. Les comarques d'Osona i el Moianès compten per aquestes pròximes eleccions al Congrés i al Senat amb fins a 8 candidates i candidats, malgrat que cap amb massa números per anar-se'n a Madrid. A la llista d'ERC per Barcelona, com a número 10, hi apareix el moianès Oriol Batlló, alcalde de Collsuspina fins al passat 28 de maig i persona que també ha estat al capdavant del Consorci del Moianès. D'entre tots els partits, el que proposa més candidats a Osona, en aquest cas candidates, és Junts, amb un total de 3. La veïna de Ceba, Laia Comerma, que ocupa la posició 21 per Barcelona, que ha format part de l'executiva d'Osona, pertany a la JNC i al grup liberal europeu. La santallenca Carme Sayós, número 22 per Barcelona, advocada de professió i exdiputada al Congrés. I la vigatana Susanna Roura, consellera municipal en els dos governs municipals anteriors de Vic i exdirectora general d'execució penal a la comunitat i de justícia juvenil. De fet, el nom de Susanna Roura no seria pas el més descartable d'anar cap a Madrid si en aquests propers comicis es mantingués la dinàmica de les municipals. A les files del PSC, força que va guanyar la província de Barcelona el 2019, hi trobem el nom de dos osonencs, el de l'alcalde de Centelles, Josep Paré, com a número 16 per Barcelona, i el del número 2 dels socialistes de Manlleu, Antoni Poyato, que és, en aquest cas, suplent al Senat. Completen la llista de candidats per anar a Madrid el número 14 de Barcelona d'en Comú Podem, Iñaki Escudero, qui també és, fins fa poc, president del club Embol Vic. I el popular Pau Ferran, que en la posició número 12 del Partit Popular per Barcelona és president de la formació a la comarca d'Osona i va ser el candidat de Vic en les passades eleccions municipals. Faltarà veure el paper que acaben jugant les 8 apostes d'Osona i el Moianès en aquests pròxims comicis del 29 de maig. Unes eleccions anticipades que el president espanyol Pedro Sánchez convocava fa tot just un mes i que és evident que agafa a tots els partits d'imprevist i amb un desgast evident de les eleccions municipals. Torna a Vic el mercat social de reutilització Ressò. La primera edició es va fer durant les festes de Nadal i va ser un èxit, per això ara es torna a organitzar. Aquest cop, però, canvia d'ubicació i tindrà lloc al claustre del Centre Cívic Joan Triadú. El Ressò, el mercat social de la reutilització, torna a Vic del 30 de juny al 13 de juliol. Després de la primera edició, celebrada les últimes festes de Nadal a l'Església de la Pietat, ara l'edició d'estiu torna en un altre marc privilegiat, el claustre de l'antic convent del Carme, el Centre Cívic Joan Triadú. Una mica amb la voluntat de fer bullir l'olla, no? I de mirar de donar-li sortida a la reutilització, no? A objectes, tèxtil, diferents activitats que ja tenim a les entitats que anem treballant, doncs mirar de donar-li un format doncs, diferent, perquè ja sabem que no, aquest tema de reutilització és un tema que està agafant, no, mediambientalment molta força i és molt necessària que entre totes les entitats i persones doncs, ens responsabilitzem i anem fent un passeig. Restaurem, condicionem i intentem posar al mercat productes de segona mà que encara són ben útils. Llavors, què hi trobareu en el Ressò? Doncs des de mobles, tot el que és mobiliari, roba, articles de la llar, vaixelles i articles de la cuina, llibres, parament de la llar, decoració,
etc. Per tant, tota aquesta gamma de productes reutilitzats seran els que podreu trobar i veure en el ressò. La inauguració serà el dia abans de l'obertura, el dia 29 de juny, amb la desfilada de roba i complements de segona mà. I com a gran novetat, la subhasta d'objectes. Com en la primera edició, el mercat és impulsat per 5 entitats socials d'Osona: la Fundació d'ARET, l'Associació d'Aixes, l'Associació Tapís, la cooperativa La Fera Ferotge i la Fundació Trueta. Nosaltres una mica el mercat el que voldria és això, fer entendre, en la mesura que nosaltres podem, aquesta mesura senzilla i humil, el que vulgueu dir-ne, és dir, escolta, és possible tenir la casa i els objectes de la llar amb dignitat, a vegades potser amb tanta o més dignitat que el nou, i aprofitar-ho, i estalviar-te algun diner. Tant, hem d'anar fent calar a la societat, i això és una de les funcions, jo crec que té el ressò, de que anem a sapiguem aprofitar allò que molts altres llencen, i crear la filosofia del reprofitament. El ressò, no?, una mica es marca aquest doble objectiu que s'ha anat dient, no? Cuidem el planeta, cuidem les persones, també vam dir la pietat, no? Va sortir aquesta frase, no?, que ressoni més enllà de la pietat. En aquesta edició d'estiu passem a la triadú, però amb l'objectiu que al final això són llavors, no?, que anem generant, com deien, no?, tant la Mireia com en Joan, per acabar dissenyant un projecte molt important de territori, estable i permanent en el temps. Ressò té l'objectiu d'ajudar a la inserció sociolaboral de les persones de col·lectius vulnerables. Com en la primera edició del Ressò, aquest tindrà diferents actes paral·lels, des de tallers de costura, de reparació de bicicletes o d'aprofitament de roba. El projecte compta amb el suport de l'Ajuntament de Vic, Creacció i la Mancomunitat La Plana. El govern incorpora 17 informadors als espais naturals de la Catalunya central per lluitar contra l'incivisme. La sequera i l'alt risc d'incendi és una de les qüestions que més preocupen. Un dels llocs on hi haurà informadors ambientals és el Collsacabra. El govern incorpora 17 informadors ambientals als espais naturals de la Catalunya central amb l'objectiu d'evitar la massificació i l'incivisme. La campanya s'engega el 3 de juliol i s'allargarà fins l'1 de novembre. Molta gent ha d'entendre que si nosaltres hem après a accedir als museus, per exemple, jo sempre ho comparo, si hem après a accedir als museus i no parquem el cotxe al jardí del museu i no anem amb el gos deslligat a dintre el museu i no deixem brossa i no ens posem a cridar, doncs en els espais naturals raó de més, perquè la major part de gent ve a gaudir del silenci, de la pau i de la tranquil·litat d'aquests espais. Un dels llocs on hi haurà informadors ambientals és el Collsacabra, on de fet ja n'hi havia de contractats pels ajuntaments de la zona. A l'estiu, el Gorg de la Foradada de Can Toni Gros i el Morro de l'Abella són zones molt freqüentades i per aquest motiu fa 4 anys van engegar la campanya d'informadors i van instaurar una ecotaxa. Aquesta capacitat de càrrega famosa aquí des del primer dia ja la vam tenir clara. No necessitem 50 persones en un Gorg, és a dir, tu has d'entrar en el Gorg i tenir silenci, només t'hi pots estar mitja horeta, 3/4 d'hora, perquè llavors ja és excessiva l'estona, diguem, que hi ets. Per tant, hem de intentar que es creï un moviment entre les persones. Llavors, ens serveixen aquests informadors per anar regulant que hi hagin més o menys persones. Si n'hi ha 53, 54, no passa res. I això s'aplica tant a la Foradada com al Morro de l'Abella, perquè volem disfrutar d'aquest espai i ho volem fer com si fóssim únics, com si fóssim només nosaltres. Per tant, poques persones, amb silenci, i respectant només faltaria el fet de vigilar amb la fauna i la flora, no fer grafitis, que n'hem borrat molts. Una de les preocupacions és l'acumulació de deixalles en zones prohibides, la manca de respecte cap als veïns o l'aparcament, a més de l'alt risc d'incendi degut a la sequera. És un dels problemes que més ens preocupa, és a dir, no us he mencionat el problema del foc. O sigui, una de les coses que més preocupa és que l'afluència massiva de visitants acabi provocant algun incident o algun foc amb la zona. I llavors aquí està la regulació dels accessos, és molt important regular que no, que zones d'aparcament, zones d'afluència, perquè no s'ajunti, no es massifiqui massa aquell espai. El dispositiu es va estrenar l'any passat a les comarques gironines i enguany s'amplia a la Catalunya central.
I fins aquí l'Info Taronja d'avui, dimarts 27 de juny. Us deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Nosaltres hi tornem demà. Gràcies per la vostra atenció. Adéu-siau.